Telefònica té previst dotar de cobertura amb una xarxa d'accés de nova generació mitjançant fibra òptica a aproximadament 1.669 unitats immobiliàries a Camprodon, segons es desprèn del seu pla de desplegament per al municipi. La previsió és que la instal·lació es finalitzi en un termini aproximat de 5 mesos. Sí que és cert que potser no arribarà en un primer desplegament, no arribarà a tot arreu, però intentarà cobrir tantes zones com puguin. Llavors també és veritat que per l'Ajuntament això és una gran notícia. Fa molt de temps que reclamem una fibra òptica competent, que la gent pugui treballar bé amb aquestes tecnologies que fins ara no teníem. També és cert que estem treballant perquè altres companyies també facin aquest desplegament de fibra òptica i que hi hagi una mica de competència, perquè sí que és veritat que és una de les coses importants, que hi hagi una mica de competència, que pugui la gent triar una mica amb quina companyia vol fer-ho. També és cert que s'ha demanat moltes autoritzacions als veïns per tornar a posar fils a les façanes. Sabem que n'hi ha molts i se'ls ha dit a Telefònica que tan aviat com es pugui retirar una part d'aquest cablejat que tenim ara. Tot i que és difícil perquè en aquestes línies són compartides per diversos agents, empreses, i això fa que encara no la puguin treure. Sí que en un futur proper es trauran part d'aquests fils que pengen a les façanes. Llavors, per l'altra banda, també dir que a nivell de telecomunicacions la Comissió d'Urbanisme de Girona va aprovar ja el projecte de la torre de telecomunicacions que ha de donar cobertura a Bages, Rocabruna i Bolòs, i que això en principi és el primer pas ja per començar a treballar amb el projecte executiu i poder arrencar tan aviat com puguem.